Esport a l'Escola Mesú és un projecte que s'integra dins de Comunitat de l'Esport, una iniciativa impulsada per la Generalitat Valenciana conjuntament amb la Fundació Trinitat Alfonso per fomentar els hàbits esportius entre els més menuts a la Comunitat Valenciana. Estem amb Daniel Olmos, de la Fundació Trinitat Alfonso, i conta'ns una miqueta sobre què consisteix aquest projecte d'esport a l'Escola Mesú. Molt bona vesprada. El projecte Esport de l'Escola Mesú va néixer ja fa 4 anys i en el que consisteix és en donar una extra educació física als centres educatius de la Comunitat Valenciana, en concret una hora extra d'activitat física a la setmana. Per això donem unes ajudes a les federacions esportives de la Comunitat Valenciana, en concret a 21 esports, que traslladen a cada centre educatiu que s'inscriu en temps i forma i que han arribat a un acord fer allí una unitat didàctica del seu esport i ensenyar el seu esport. Una miqueta us dirigiu a tots els cursos escolars o teniu alguns cursos en concret? No, en concret este projecte és per a tercer i quart, que complementa un poquet el projecte que també impulsa la Generalitat Valenciana d'esport a l'escola, que va per 5è, 6è, primer i segon de l'ESO. Este únicament per a tercer i quart. I bé, quins esports, quines federacions compteu per a fer aquest esport a l'escola? Com te deia, en concret són 21 esports, tenim des d'escacs a tir en arc, a muntanya i escalada, a vela, a handbol, tenim també voleibol, no? Pràcticament qualsevol esport que ens ocorrisca està dins del programa i té una acceptació brutal el projecte. Cada any són més els centres educatius que volen impartir-lo al seu centre i la veritat que estem encantats. A més, aquest programa el que volem també és que servisca a aquestes federacions a poder promoure el seu esport i a poder captar xiquets i xiquetes per a que puguen fer el seu esport als seus clubs el dia de demà. Bé, i cada any noteu que l'acollida és més gran i el nombre de centres suposa que potser també creix. Sí, correcte. En concret, anem a centres CEPAFE, que són aquells promotors de l'activitat física i l'esport. Cada any s'està incrementant la quantitat de centres CEPAFE, per lo que tenim més on anar, no? I cada any és major la demanda. Per desgràcia no podem admitir-los tots, però sí que intentem estirar màxims recursos per a poder anar als màxims possibles i poder satisfer a cada centre educatiu i també a que les federacions esportives puguen promoure el seu esport i, com deia, en el convenciment de poder atraure més gent a la seva disciplina. En concret, en aquest any 2022 seran 155 centres educatius els que s'adhereixen al programa i en total seguretat de que se pot fer bé en les mesures acordes a la situació sanitària que estem i amb total tranquil·litat de que l'esport és segur, no? Com venim dient, i és una realitat. Moltíssimes gràcies, Daniel. Una activitat, una promoció de l'esport que és molt important i sobretot implantar aquest hàbit en els més menuts des que són menudets. Moltíssimes gràcies, Daniel. A vosaltres, encantat. I Esport a l'Escola Mesú compleix aquest 2022 la seva 4a edició fomentant bons hàbits esportius als centres educatius.